Perquè el nostre món i les nostres costums les vivim arran de mar. I aquesta última setmana del programa Arran de Mar, que fem aquí produït per la xarxa, des de podríem dir, l'inici d'aquesta temporada, hem comptat amb dos especialistes mediambientals, amb dos tècnics amb molta experiència, que cada dimecres, en el cas del Joan Ramon, han anat venint al programa explicant-nos diversos temes mediambientals. I cada 3 setmanes, cosa d'un mes, també ens visita l'Antoni Ferran per tractar també en profunditat temes del medi ambient, amb dades, amb estadístiques, amb fonamentació, podríem dir. Avui, com ja estem encarant aquesta setmana final, que ja ens anem de vacances, el divendres fem l'últim programa, no podríem acomiadar-nos sense haver tingut l'últim especial d'aquesta temporada amb el Joan Ramon Mendó. Bona tarda, Joan Ramon. Molt bona tarda, Fran. Com estàs? Bé, doncs, després d'unes setmanes d'absència per motius estrictament laborals, doncs no podia faltar amb aquesta cita, amb aquest comiat i amb l'agraïment d'haver-nos permès, tant al Toni com a mi, poder-nos expressar lliurement, expressar les nostres opinions a través d'aquest programa i a una audiència concorreguda com la nostra. L'agraïment és nostre i també de l'audiència pel tractament que feu de la informació. La veritat és que sempre, en aquesta secció, sempre intentem que tot tingui fons, que estigui ben fonamentat el que diem. Antoni Ferran, benvingut a Arran de Mar. Bona tarda, i em recullo les paraules del Joan Ramon amb aquesta idea de que hem estat una temporada molt còmodes aquí, en les quals estem molt agraïts també a l'emissora i a tu com a conductor, i res, amb ganes de tornar a la nova temporada també. Tornem a la nova temporada, a veure què tal serà, però abans acomiadem aquesta i ho farem pujant la temperatura avui. Pujarem la temperatura perquè amb l'Antoni i amb el Joan Ramon estem a l'estiu, a les temperatures altes, és època d'incendis, però els incendis en aquest país no només es deuen per les altes temperatures, sinó també per la nostra acció de l'home, com no, i d'altres factors molt més que parlarem avui. Antoni. Primer l'Antoni i després el Joan Ramon, què et sembla? Perquè l'Antoni avui diu vinc fort amb aquest tema. Avui parlarem pràcticament de com el canvi climàtic està afectant els boscos, però també la intervenció de l'home i com això es poden traduir amb incendis, amb problemes als boscos, no, Antoni? Exactament. I la primera cosa important que vull deixar clara és que el que no podem fer com a societat és fer-nos trampes al solitari o autoenganyar-nos, no? I fer discursos o plantejar propostes amb un imaginari fals, no? Per què dic això? Perquè les dades són molt tossudes, no? I he intentat ara que siguin molt entenedores per tota l'audiència. Anem a posar una mica de blanc sobre negre amb algunes dades. Com tenim el tema dels conreus a casa nostra? Doncs els conreus a Catalunya, si farem la comparativa entre el 1993 i el 2018, ara diré una dada que potser la gent no veurà la dimensió de la tragèdia, hem perdut unes 180.000 hectàrees de conreus amb aquesta sèrie d'anys, no? Això què representa? És com si agaféssim la comarca del Tarragonès sencera, la comarca del Gironès sencera, la comarca del Barcelonès sencera, la del Garraf i la del Vallès Occidental, totes elles és l'equivalent a pèrdua de conreu agrari que tenim a casa nostra. És alarmant, d'acord? Si fem l'exercici contrari, no? Quantes hectàrees forestals s'han incrementat a casa nostra, ens trobaríem que amb el decrement de conreus hem incrementat tota la comarca sencera de l'Alt Penedès, com si s'hagués transformat tota ella en bosc, tota la comarca del Maresme i tota la comarca del Pla de l'Estany. Aquí ja tenim unes dades que són molt preocupants, perquè el que s'estan dient és que hi ha una pèrdua de terres de conreu galopants, i galopants no en una sèrie històrica, sinó en una sèrie recent, que estem parlant entre l'any 93 i el 2018. Això són dades públiques, no?, que estan a l'IDESCAT de Catalunya, que les pot consultar absolutament tothom. Una altra dada també molt preocupant, no? El tema de les urbanitzacions a casa nostra. En tenim unes 1.500, és un tema heredat dels anys 60-70 en plena dictadura, que en un altre moment explicarem el que va representar les urbanitzacions de baixa densitat a casa nostra, però el que és més preocupant que a data d'avui
I segons dades oficials, no, encara hi ha 730 urbanitzacions no recepcionades a Catalunya. 730! Què vols dir no recepcionades? Vol dir que els carrers o no estan acabats, o que no tenen el clavegueram, o que no tenen la xarxa d'aigua, i per tant l'administració no les pot recepcionar, no les pot fer-se les seves, perquè tenen unes deficiències tan greus, no?, que encara no s'han acabat, diguéssim, el procés d'urbanitzar. 730. De les quals, a Tarragona, en concret, no, sense recepcionar, n'hi ha 119, i concentrades al Baix Camp tarragonès i Baix Penedès. Les urbanitzacions, que són 1.500, segons la normativa de foc, no? La normativa vigent a casa nostra, han de fer unes franges perimetrals. A què equival aquestes franges perimetrals de les urbanitzacions? Ric per no plorar, És una distància de 240 quilòmetres, que vol dir com si anéssim de Tarragona a Figueres, 240 quilòmetres i per un frontal mínim de 25 metres, el que serien les franges perimetrals. I per últim, hi posar una altra dada també, i després obrim el focus, no? El que és la ramaderia extensiva. I algú diu, com anem? Anem a veure com evoluciona la ramaderia a casa nostra i mirem el que és l'oví, és a dir, les ovelles, les cabres, els porcs i les vaques, no? Doncs bé, resulta que la ramaderia extensiva pròpiament dita a Catalunya, la que bàsicament estan sempre, diguéssim, pasturant fora, que serien cabres i ovelles, tenim les següents dades que també són molt alarmants. Entre l'any 2008, en aquest cas, i el 2021, aquesta sèrie d'anys, les cabres han disminuït a Catalunya en 26.000 exemplars i les ovelles han disminuït quasi ben 300.000 exemplars. Han disminuït en 300.000? Sí, 300.000 ovelles menys i 26.000 cabres menys. Ara bé, passa el mateix amb els porcs? Doncs no. Els porcs han augmentat en aquesta sèrie temporal 1.400.000 porcs més, que no és ramaderia extensiva, els porcs, d'acord? I en vaques hem augmentat en 150.000 vaques més. Llavors em pregunto jo, la primera pregunta que podem fer, i com podem fer aquesta estratègia de pastura sota bosc quan hi ha aquest abandonament tan gran de terres de conreu que es perden, on tenim la sobirania alimentària, com és que aquest pas continuat i sostingut de terres de conreu a terres forestals, i com és que aquesta eina que hauríem de posar en marxa, que és la ramaderia extensiva, bàsicament de cabres i ovelles, cada vegada tenim menys caps de bestiar. Com ho fem? Joan Ramon, necessitem escoles de pastors en aquest país o no? Bé, jo primer vull fer una petita retrospectiva, perquè tu has anat als anys 90 i jo vull anar una mica més enrere per posar el context adequat, el que és el retrocés de tota la superfície agrícola i l'avenç de la massa forestal, i ara explicaré un parell de coses al respecte. Si agafem les fotos que es feien als anys 40-50, que les feia l'exèrcit, aquells primers vols aèris on hi ha fotografies on es veu clarament, no? Tota la costa catalana, fins i tot les zones d'interior també van quedar fotografiades. S'aprecia molt clarament que els conreus arribaven fins a ran de mar, pràcticament fins a les dunes. En qualsevol comarca, en qualsevol municipi costaner, tenies conreus, estava pràcticament tot conreuat. Llavors, té una certa lògica que l'abandonament del món rural cap a les ciutats, cap al món urbà, doncs hagi conduït paral·lelament a aquesta pèrdua de l'ofici de pagès en moltes comarques i en molts municipis, sobretot, com dic, els costaners, no? Que han anat més cap a la banda de serveis, turisme, indústria, i han deixat de conreuar totes aquestes terres. A interior és un tema una mica més complicat d'analitzar, però jo us parlo del costaner. En quant a la superfície forestal, es parla molt de que ara hi ha més boscos que mai. Això no és estrictament cert. Ara el que hi ha és més superfície forestal que fa uns anys, i la superfície forestal no és bosc. És a dir, tendim a confondre un bosc amb una massa forestal. Una massa forestal pot ser un matollar, pot ser una timoneda, pot ser una brolla, una màquia. Hi ha molts tipus de masses forestals que no són boscos de pins, que no són boscos d'alzines, que no és el típic bosc que ens podem imaginar, no? Llavors, quan es parla de superfícies, també és bo tenir en compte de que no ens hem d'imaginar una Catalunya medieval, plena de boscos, on un esquirol podia anar d'arbre en arbre
i creuar tota una comarca, no? Ens hem d'imaginar una Catalunya amb un despoblament de les zones agrícoles, de les zones rurals. Per què? Perquè el model laboral, el model de vida moderna, entre cometes, ens ha portat a viure a les ciutats. Llavors, a partir d'aquí ja podem analitzar el tema aquest que comentaves, Antoni, de les cabanes porcines, de les cabanes bovines. Jo vull posar un exemple molt curiós, que no he citat, i és el dels conills. Perquè justament ara estem en una situació, que segur que heu sentit pels mitjans, de plaga de conills en algunes comarques, i és el moment on hi ha menor cabana de conills a les granges intensives de conill de Catalunya. Què vol dir? Que els ramaders que s'han dedicat a la criança, a l'engreix, a la venda de conills, estan en crisi. I, en canvi, els conills salvatges estan campant i fins i tot en alguns llocs poden ser problemàtics o incompatibles amb activitats agrícoles. No? Llavors, això també dona que pensar en què ens estem equivocant i com es pot alimentar tota aquesta població urbana de forma extensiva. No podem posar ramats de cabres a les muntanyes i amb això alimentar a 7 milions de persones. És impossible. Llavors, s'ha de buscar un model intermig i aquí és on dono pas al Toni, a veure si té la... Esteu obrint molts melons aquí, Sí, hem d'acotar una mica. Sí, hem d'acotar. I ja dic, el tema de la pèrdua de conreus, no? M'agrada aquests matisos que fa el Joan Ramon, que podem estar-hi d'acord. Ara estem mirant, diguéssim, la capa, la gran taca, no? Sense entrar en el detall de la cosa. Però aquesta pèrdua de 180.000 hectàrees de terres de conreu és molt preocupant per moltes raons. Una d'elles perquè això, amb la famosa sobirania alimentària, no? Vol dir que estem perdent terres de conreus que poden ser necessàries per generar això, una sobirania alimentària de la població. Insistim que aquestes coses, aquests conceptes, no solament és en clau catalana, aquests conceptes ens podem traslladar a qualsevol país del món i els tindríem aplicats de la mateixa manera. D'acord? Però bé, aquesta pèrdua de conreus és molt important. Quan una de les estratègies que sempre es posa sobre la taula en temes de prevenció d'incendis és el famós mosaic agroforestal. D'acord? Doncs clar, aquest mosaic agroforestal, a data d'avui, té 180.000 hectàrees menys, no? Perquè hem perdut 180.000 hectàrees de conreu. Per tant, volia dir que fa uns anys l'estructura de mosaic agroforestal era millor que el que tenim ara. Ara què està passant? Que efectivament s'ha estat deixant de conrear una sèrie de terres, està apareixent uns primers estadis de bosc, aquests primers estadis de bosc són desendreçats, desorganitzats, i evidentment això acaba moltes vegades amb unes pinedes molt denses i des d'un punt de vista, diguéssim, de foc, amb molta càrrega de foc, d'acord? No sempre, però habitualment acaben aquesta transició, i per tant, sense una gestió, diguéssim, més eficaç del que seria l'entorn rural i amb una orientació clara, diguéssim, del que podria ser la política agrària, de facto el que estem provocant, indirectament, si volem, és un increment desendreçat de la coberta forestal. I això sí que comença a tenir ja conseqüències greus, no?, després amb la gestió del foc. Gestió del foc que comporta, entre altres, hi ha moltes variables en la gestió del foc, no és una única variable, però hi ha una variable que és el combustible, no? I per tant hi ha molt de combustible a disposició. Sí que és veritat que la tipologia d'incendis, aquests que, diguéssim, diem grans incendis o incendis de sisena generació que es diu ara, no solament té a veure amb el combustible, té a veure també amb les condicions climàtiques, no?, d'estrès hídric i de poder calorífic que agafa l'incendi quan està actiu, no?, que fa que les estratègies, diguéssim, d'extinció hagin de ser radicalment diferents, no? Fins i tot s'hagi de plantejar alguna vegada la necessitat que es cremi un tros, no?, per poder fer alguna defensa. Per tant, hi ha una complexitat enorme, no? Però el que volíem posar de manifest amb aquestes primeres dades, no?, era això, que hi ha coses, és a dir, no s'arriba a tenir una càrrega de combustible perquè sí, molt elevada, sinó que hi ha totes unes estratègies continuades al llarg dels anys. Insisteixo que estem parlant d'una estratègia, si fem un resum simple de 20 anys, en el qual no s'ha sigut capaç d'aturar aquesta sagnia, no?, de pèrdua de terres de conreu. Perdre terres de conreu és, insisteixo, és perdre mosaic
agroforestal, que és una de les estratègies que tothom es posa a la boca a l'hora de prevenció d'incendis. Però és un tema multifactorial, perquè després també necessitem pastors o pastores que estiguin esbrossant els boscos, no? Que també facin aquesta feina, que no només tenim aquesta cobertura forestal que comenta, sinó que després no hi ha ningú que faci cap mena de gestió, ni tan sols la gestió antiga i atàvica, que era la del pastor amb un ramat, no? Els pastors estan també pràcticament desapareixent al nostre país. És bo, això? És dolent? Què comporta pel camp que hi hagi menys pastors o que no hi hagi un relleu generacional? Que està passant una mica com el que passa al mar, que no hi ha relleu de pescadors, no tenim relleu tampoc de pastors. Jo és el que intentava apuntar, potser no ho he fet amb molt d'encert, però intentava anar per aquesta línia, perquè l'ofici del pasturatge, en algunes comarques, era un ofici tradicional, en altres era un ofici residual. Què vol dir? Que hi ha indrets que són més aptes pel pasturatge, per a la climatologia, perquè plou més, perquè hi ha més herba, perquè hi ha més material del qual es poden alimentar les ovelles, les cabres, fins i tot les vaques, no? Clar, no podem comparar un pasturatge d'alta muntanya amb un pasturatge com el que s'està fent ara o s'està provant a la Serra del Montmell, no? Doncs, lògicament, si tu portes bestiar i només els hi dones argilagues, estepes, romanís i tot allò que en teoria no es menja ningú, doncs aquell bestiar intentarà fugir d'aquell lloc i buscar prats on trobi herba fresca, on trobi fanàs, on trobi un tipus de qualitat d'herba molt més nutritiu, fins i tot pel propi bestiar, no? Llavors, clar, la idea de menjar-se'ls a les pinedes, menjar-se les successions que hi ha hagut pel despoblament agrari, per l'abandonament de camps de conreu amb pastors, no és una idea del tot òptima. En alguns indrets sí que pot ser exitosa i en algunes comarques s'hauria de tendir a recuperar aquest pasturatge, però en altres, encara que s'intenti, no és suficient. Està abocat al fracàs. Exacte. Reforçant aquesta idea del Joan Ramon, no?, aquesta complexitat, perquè, esclar, per això dic que no ens hem de fer autoenganyar-nos a nosaltres mateixos, no? La majoria, a data d'avui, ramaderia extensiva és justament en prats. No està posada la majoria, diguéssim, en pasturatge a sotabosc, d'acord? La immensa majoria. Jo conec diversos pastors de Catalunya, no diré els seus noms, un dia potser els podem convidar i que donin la seva opinió al tema, no? I estan pastors que estan amb ramats actius d'ovelles i cabres, no? I em comentaven justament això, no? Que, clar, si jo haig de portar el meu ramat a fer pasturatge, diguéssim, per sotabosc, primera cosa que necessito és que s'hagi fet una primera intervenció d'aquell lloc. No? Perquè també puguin passar els animals. Perquè no és, vinga, passem les cabres i les ovelles i ho deixaran net i polit. No és aquesta la història. 2, necessiten després un suplement, d'acord, d'alimentació, perquè, com molt bé ha explicat el Joan Ramon, solament menjant això no en tenen prou i, per tant, necessiten un suplement. Val? Què representa això? Vale? Perquè ens entenguem. Nosaltres necessitem tenir per hectàrea entre 1 i 1,2 caps de ramat. Vale? Si nosaltres tenim un ramat d'uns 450 caps, vol dir que podem pasturar unes 600 hectàrees. I aquestes 600 hectàrees, el temps que necessitem per fer això són uns 5 mesos. D'acord? Per tant, aquí el que hauria d'aparèixer, que encara no està resolt, és un tema no resolt, és donar un suport econòmic a aquest pasturatge. Per què? Perquè, efectivament, i això, insisteixo, cal tenir clar, l'alimentació d'aquest ramat necessita de suplements i és una cosa que, diguéssim, no ho fa el pastor per un rendiment, diguéssim, com anar a pasturar en un prat, no? Que allà la pastura és més simple, és herba fresca, són altres condicions, no? Aquí no, aquí són, efectivament, menjar-se una argelaga, has de tenir molta gana, diguem-ne, no? I has de tenir l'estructura de mandíbula per poder-te-la menjar. Per tant, no és obvi, no? Per tant, aquí necessites d'un suplement, d'acord? Necessites un recolzament econòmic i, per tant, el que vull dir és, amb tot això, que totes aquestes idees que es posen sobre la taula de ramaderia extensiva, insisteixo, en aquest cas, en zona forestal i en zona forestal que s'hagi fet una intervenció, d'acord? I que després es faci el manteniment, és a dir, un cop s'ha fet la intervenció es faci el manteniment en ramaderia extensiva.
que això és una cosa que hi ha molta literatura feta a casa nostra, moltes paraules, és una cosa que en tots els debats es posa sobre la taula, però data d'avui això no té musculatura, perquè els ramats que es dediquen a fer això són molt pocs, d'acord? I les superfícies que poden cobrir aquests pocs ramats són molt poques. Nosaltres, perquè vegin la gent la magnitud, no? D'acord amb tots els matisos que en vulgui fer el Joan Ramon, quan ara amb les dades que diria ara de superfície forestal. Però a Catalunya tenim més de 2 milions d'hectàrees de superfície forestal, amb tots els matisos que hi vulguem fer-hi. Clar, si necessitem 6 mesos, no?, per pasturar 600 hectàrees un cop ja s'ha fet l'intervenció, doncs no, és qüestió de fer una divisió, i jo crec que, bueno, amb els pocs ramats que tenim, insisteixo, en zona forestal, jo crec que els ramats que tenim a data d'avui, no voldria equivocar-me ni ser molt agosarat, però per la informació que tinc disponible no arriben a 20 ramats a tota Catalunya que es dediquin a fer intervenció en sòl forestal. 20 ramats? Sí, 20. La resta fan ramaderia extensiva però en zones de prats, no en zones forestals, que és diferent. Vale? És a dir, les zones de prats també és molt important la ramaderia extensiva, perquè ajuda també a estratègies de biodiversitat, ajuda que no es tanqui aquell prat, no?, i no comenci la successió a fer-se bosc. Val? Per tant, és molt important la presència, i no solament per això, compactació, però avui estem parlant de prevenció d'incendis, d'acord? I per tant, aquest imaginari que tenim sobre la taula de fer una intervenció al bosc, disminuir la càrrega de combustible i posteriorment fer que un ramat faci el manteniment d'això, i sigut generós, jo crec que no hi ha més de 20 ramats a tota Catalunya que es dediquin a fer això, perquè les dades que jo tinc, el que passa que no les he pogut contrastar. Però a més això també és una pèrdua no només d'una oportunitat de gestió forestal, sinó també dels camins, no? Perquè els ramats generalment també obren camins o es recuperen velles veredes a les muntanyes, que això els serveix a les persones també, no? Perquè ells obren aquests camins. Jo aquí vull introduir una dada que per mi és molt rellevant, i per això abans us hablava dels oficis tradicionals, no? Dels antics oficis, i tant la ramaderia com l'agricultura en el sentit més tradicional, l'agricultura de secà o l'agricultura de regadiu a les vores dels rius, no la de regadiu extensiu com tenim en algunes comarques, tots aquests oficis antics s'han anat perdent perquè són molt sacrificats, són molt durs. Aquesta idea romàntica que a vegades tenim que s'anomena neoruralisme, que és el poder tornar a la vida antiga, a la vida com era fa 100 anys. És molt romàntic, és molt bucòlic, però no és gens pràctic, perquè és tornar a una vida de la que els nostres avis fugien perquè era una vida molt sacrificada. I en quant a camins, aquí vull parlar de les carrerades. Les carrerades són els antics camins que feien servir les rutes a nivell europeu, fins i tot, les rutes de transhumància. La transhumància era la pràctica ancestral de portar els ramats, en funció de l'estació de l'any, d'un lloc a un altre, precisament per trobar les pastures més verdes i els llocs més nutritius per al bestiar. Llavors, acompanyar a tots aquests ramats que a vegades podien ser immensos, de milers i milers d'ovelles o d'altres cabanes, acompanyar-los, fer la mateixa ruta que feien aquests animals, dormir al ras o dormir en cabanes, tot això no té res a veure amb portar un ramat de 50-100 ovelles a pasturar una muntanya que s'ha arrabassat o que se li ha fet una crema prescrita, no? Llavors hem de diferenciar el que seria l'ofici de ramader de la visió bucòlica que tenim o que s'intenta impregnar des d'algunes visions que no deixen de ser visions urbanes, visions urbanites del que hauria de ser l'agricultura o la ramaderia. De fet, perdona que us interrompi, tinc un amic que viu a Renau. Renau és un poble de 100 persones, aquí al costat de Tarragona, i hi ha uns pastors de 75-76 anys, i tenen un ramat, i clar, ells no tenen lloc on anar amb el ramat. Fins que la gent de Renau els va dir, xec, per què no veniu al poble i passeu amb el ramat i aquí esteu un temps i teniu aquí les ovelles i tal, no? I ells van passant pel poble i van fent aquesta feina i els senyors grans estan buscant relleu, no en troben gent que vulgui fer de pastor i a més no troben espai perquè no poden deixar les ovelles en certs llocs per la inseguretat també. A la nit els maten les ovelles o les roben, és a dir, que ja la pròpia feina de pastor actual ja és
tot un repte, ja no en diguem ja ficar-t'hi, sinó ja els que ja estan actualment, els pocs que queden al nostre país, també veuen que no té cap mena de futur, no? Clar, exacte, això la primera cosa, jo crec que avui li volia preguntar amb el pastor aquest, el que va ser que em va semblar que no era adequat avui, perquè justament estan a l'època que necessiten estar cada dia fora, no?, movent el ramat amunt i avall. Però és que el ramader extensiu, el pastor que es dedica a aquesta activitat professional és 365 dies a l'any, no? Ell m'explicava, perquè hi anava moltes vegades a parlar amb ell i a pasturar amb el ramat amb ell i a conèixer de prop la seva problemàtica, no? Ella m'explicava això, que necessiten solament quan neva o solament quan hi ha un dia de molt fort vent, quan diu, potser són 2 o 3 dies a l'any que no sortim a pasturar. La resta de dies hem de sortir amb el ramat sí o sí a pasturar, no? A fer el tom. Ell em va donar... Jo he donat una dada de 20 ramats a Catalunya, fa un moment. Ell em va dir... En zones forestals. En zones forestals. Ell em va dir literalment que en zones de sotabosc forestals a Catalunya solament n'hi ha 3, d'acord? De ramats. Jo ho he eixamplat una mica més perquè dic, home, 3, no hi puc contrastar aquesta dada de manera oficial. He posat uns 20 i no crec que m'equivoqui de gaire. I insisteixo, amb aquestes pastures de sotabosc, no?, hi ha tota una problemàtica que s'ha d'entendre, que és que això necessites la intervenció i necessites aquesta feina i altres coses que necessites, que em va comentar, punts d'aigua, punts per tancar el ramat, és a dir, si no com mous el ramat, és a dir, jo em llevo al dematí, a l'hora que sigui, agafo el meu ramat del meu tancat i faig uns quilòmetres amunt i avall. Però si jo vull fer un pastoreig, per exemple, tota una serra molt llarga, no?, suposant que ho pogués fer, no?, jo no puc anar i tornar amb el ramat cada dia, diguéssim, al tancat, perquè si no, no surto de la mateixa zona. Per tant, necessito punts de suport, estructura logística, no?, per poder fer això, llocs... Per tant, tota aquesta infraestructura, a data d'avui, el més calent a l'Aigüera, d'acord? I, diguéssim, a mi el que em preocupa és que sovint es fan debats d'aquests arreu de Catalunya, a moltes emissores, també públics per la televisió, en molts llocs en els quals es parla d'aquestes coses, però no es parla d'aquesta realitat, diguéssim, tan dura que han posat sobre la taula, de reducció de conreus, dificultat de fer la ramaderia extensiva, la dificultat de fer les intervencions, i evidentment una cosa que és òbvia, amb tot això ara que ningú s'estripi els vestits o se'ls esguinci. No estem dient que tota Catalunya, al sotabosc, no hagi d'haver-hi res, no? Hi ha un tema de biodiversitat que s'ha de respectar. I per tant aquí estem parlant de fer alguns llocs, no tot... De fer un equilibri, no? Exacte, i fer alguns llocs que el que es diu que són els perímetres de protecció prioritària, no? Que això és una cosa que amb estudis ben fets, amb el suport de bombers, tècnics especialitzats, tècnics de biodiversitat, no? Es poden identificar llocs de Catalunya, i llavors aquests llocs s'ha de posar en marxa aquesta infraestructura. Seria una infraestructura per intentar que no se'ns cremi tot a Catalunya. Penseu que si per desgràcia tinguéssim un foc d'aquests que entra a Catalunya, que són 3.000 hectàrees per hora, que és una bogeria, vol dir que no hi ha capacitat de pagar això, perquè el nivell de combustió és tan elevat que és impossible extingir-ho, seria molt dramàtic. Ens pots donar un exemple d'un incendi d'aquest tipus, de 3.000 hectàrees hora? Que hagin viscut o que... A Portugal el vam veure, d'acord? I hi ha altres... A Grècia, als Estats Units també? Sí, exacte, i els altres del Canadà, els últims recents del Canadà. Bueno, aquí jo voldria recordar els incendis de la Ribera d'Ebre de no fa tants anys, els incendis del Bages de fa ja una mica més de temps. Hem tingut algunes incidències relacionades amb el foc que han estat, podríem dir, devastadores, tant per la magnitud, és a dir, per el nombre d'hectàrees cremades, com per la intensitat del foc, que és això que està comentant el Toni, que és aquesta capacitat que sobrepassa, que desborda completament qualsevol mitjà d'extinció, sigui terrestre, sigui aeri. Llavors, clar, la solució a un gran incendi forestal mai pot ser invertir en més hidroavions, invertir en més equips. Ha de ser una gestió intel·ligent i a llarg termini també, no? De la massa forestal, que, com deia el Toni, doncs hi ha zones més crítiques i hi ha zones menys crítiques. Jo a vegades veig per Twitter
fotos dels GRAF, que el GRAF és una part de bombers que es dediquen a fer cremes prescrites. Una crema prescrita no és res més que cremar una zona de forma molt controlada per evitar que aquella zona en un gran foc pugui servir de corretja de transmissió o que pugui ser una mena de zona on el foc vagi més lent. Simplement el que s'intenta és retirar càrrega de combustible. Clar, en alguns llocs el que veig és cremar arbustos que no tenen per si sols cap capacitat de propagar foc. Llavors, jo em pregunto, no seria més intel·ligent aquestes cremes prescrites, fer-les amb masses forestals reduïdes, crear aquest mosaic que lamentablement no podem reproduir perquè ja no tenim tants pagesos al territori, perquè no tenim aquesta diversitat d'oficis que hi havia abans, doncs aquestes cremes podríem traslladar-les a petites masses forestals on hi ha una densitat molt elevada de pi, per exemple. El pi blanc, en algunes zones, aquí al Tarragonès on estem, és escandalós. Fins i tot a l'Alt Camp, al Baix Penedès, hi ha zones on els pins blancs creixen pràcticament a centímetres de distància entre ells i lògicament això és un polvorí, perquè aquí sí que no hi ha sotabosc, aquí no hi ha ni espai pel sotabosc, només creix el pi blanc, no? Llavors és en aquestes zones on jo crec que o bé es fan aclarides, però aclarides ben fetes, que no és únicament deixar els 4 pins més grossos, sinó deixar també altres espècies de sotabosc, que aquestes sí que ajuden a contenir l'incendi. Per exemple, el garric. El garric és una planta de la família de l'alzina, és com una alzina anana, que és molt resistent als incendis i té molt poca capacitat de propagació, perquè no té pràcticament fulla per cremar, perquè l'arbre, la fusta, és molt lenta en el seu creixement. Llavors el garric és una espècie, per mi, emblemàtica de la vegetació mediterrània. I no es potencia el garric. Un altre podria ser el llentiscle, amb certes reserves, no? El llentiscle sí que té alguns olis, alguns components inflamables, però és una planta molt ben adaptada. Algun dia podríem parlar de l'espoli del llentiscle, perquè hi ha gent que l'espolia sense pietat, i aquí a Tarragonès passa molt amb el llentiscle. Hi ha molta gent que va a finques i l'extreu per aquests olis, precisament, per fer aquests olis. Continuem, perquè estàvem parlant dels diversos factors que ens poden portar l'incendi fatal, mortal, aquest incendi que serien 3.000 hectàrees l'hora. Clar, això seria com un monstre de foc que va engolint tot el que va trobant sense aturador. Hem parlat de que no hi ha una gestió forestal, no hi ha una gestió de sotaboscos, els pastors estan desapareixent, no tenim un mosaic forestal, tampoc. Més motius. Toni. Sí, i una dada, perquè jo crec que avui és un dia de dades important perquè la gent se situï amb la dimensió del problema, no? I aquesta dada que us donaré és d'una persona coneguda, que és el Marc Castellnou, no?, que és el responsable, diguéssim, de la Generalitat amb els temes de prevenció i extinció d'incendis, molt conegut. Una dada. Això és una entrevista que li van fer i ell diu aquesta dada. Octubre del 2017, no? Portugal, en un període de 7 hores. 7 hores és un període breu de temps. Què es va cremar a Portugal el 2017? En 7 hores. D'acord? Molt bé. En 7 hores es va cremar el Tarragonès, el Gironès, el Barcelonès, el Garraf, el Vallès Occidental, l'Alt Penedès, el Maresme i el Pla de l'Estany, sencers en 7 hores. 274.000 hectàrees en 7 hores, és a dir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 comarques de Catalunya reduïdes a cendres en 7 hores. Estem parlant d'això, Estem parlant d'això. Per tant, estem parlant d'un problema extremadament greu que ens està trucant a la porta i molt relacionat amb el món rural, el seu, entre cometes, no dic abandonament, però aquesta que ja hem parlat altres vegades, la importància del món rural en moltes coses, per producció d'aliments, per conservació de la biodiversitat, per regular el cicle de l'aigua, per moltes coses, i moltes vegades el conjunt de les administracions, perquè això no és un problema d'una administració, això és un problema del conjunt de les administracions, no? Que no saben adonar-se en compte, malgrat ho diuen, malgrat les declaracions, malgrat les paraules, malgrat les intencions, i en els fets. És a dir, algú pot explicar com en 20 anys a Catalunya han perdut 200.000 hectàrees, 180.000, 200.000 hectàrees de conreus, i malgrat tots aquests discursos de quilòmetre zero i tot això? Això vol dir que alguna cosa no es fa bé, no?
Bé, jo voldria afegir, amb això que comentaves de Portugal, tenim exemples una miqueta més propers, no molt, però una miqueta, que són els incendis típics, habituals, de tots els hiverns a Galícia, Astúries. Ja no només a l'estiu, ja no només a l'època típica d'incendis, sinó allò, aquella famosa frase, aquell aforisme de que els incendis s'han d'apagar a l'hivern. Bé, doncs Astúries i Galícia, de vegades els incendis es produeixen a l'hivern. I aquí ja s'ajunta un altre factor, que és el de la gestió forestal. I aquí entraríem també en el que comentaves, Toni, d'aquests grans incendis a Portugal, en zones on la vegetació autòctona, la vegetació adaptada al clima mediterrani, s'ha substituït completament per plantacions d'eucaliptus, per plantacions d'altres espècies que venen de climes que no tenen res a veure amb el nostre i que quan s'extenen, es fan massives, com passa en moltes zones de Galícia, de Portugal, d'Astúries, doncs substituir una roureda, com en diuen en gallec, un rebolledo, em penso que es diu, substituir aquests boscos ancestrals, perquè estem parlant de boscos que portaven mil·lennis en una zona, substituir-los per plantacions d'eucaliptus. Això és la major atrocitat ambiental que es pot fer per una comarca, per un municipi. Lògicament, allí quan hi entra el foc no se salva res, perquè són espècies que atreuen el foc. Però per què va bé aquesta substitució de les rouredes? Per rendiment econòmic. Es fan plantacions d'arbres per obtenir fusta i d'aquesta fusta després se n'obté pasta de paper, sobretot de l'eucaliptus, és el típic arbre fustaner, que té un creixement molt ràpid, i més en aquestes zones que són plujoses, i es fa un aprofitament forestal en pocs anys, s'amortitza la inversió en pocs anys i es converteix en pasta de paper. O sigui que el paper que tenim nosaltres aquí a les mans, els folis, el paper higiènic, tot aquest paper prové d'aquests eucaliptus que es planten en aquestes zones. Llavors, clar, quan entra allí l'incendi, allò no hi ha qui ho pari. En canvi, si tinguéssim el mosaic o zones de roureda o zones d'alzinar ben conservat, d'alzinar madur, doncs ja seria un altre tema quan parlem d'aquestes grans masses forestals, d'aquests incendis de sisena generació que comentava el Toni. Toni, comentaves aquests incendis a Portugal el 2017. Han canviat algunes coses a Portugal? Els portuguesos s'han posat les piles amb això? Perquè parlem de fa 6 anys. Sí, és difícil posar-se en uns terminis tan curts les piles, no? Perquè requereix... les coses que estem parlant avui, com a mínim requereix d'un horitzó temporal d'uns 20 anys. És a dir, si ara ens posem d'acord amb les coses que hem de fer, però no solament amb el vocabulari, no solament amb les intencions, sinó entrar de debò a fer els canvis que s'han de fer, no? Com altres coses ja anem tard, no? Perquè, clar, fa 20 anys que algú que miri dades, és a dir, jo quan algú està a l'administració, una de les coses que ha de fer, si no la principal, una d'elles és agafar indicadors, mirar tendències, veure si anem malament, cap a on va la cosa, no? Com va el sector. Aquestes dades que estem posant avui sobre la taula, potser hi haurà oients que potser les coneixeran per primera vegada, però no podem dir que els responsables de l'administració, diguéssim, hagin d'entrar, diguéssim, mira, avui conec les dades, ui, fa 20 anys que no les havia mirat. Home, sisplau, vol dir que la teva feina l'estàs fent molt malament. Llavors, aquestes dades, per tant, pel conjunt de les administracions, són dades conegudes, que marquen tendències molt preocupants. I any rere any es van agreujant aquests problemes. Per tant, això requereix de polítiques valentes, no?, de capgirar aquestes situacions. Aquí són coses, hi ha intencions, farem el tema de la fusta, farem edificis de fusta, li donarem valor a la fusta, no?, per la construcció, per exemple. Clar, llavors s'ha de preguntar, a Catalunya, quantes empreses es dediquen a valoritzar fusta i a fer cases de fusta? Doncs no sé, jo no voldria tampoc ser molt negatiu, i diré un número molt generós, 10. De fet, em sembla que és una o dues, vale? Una o dues que fan, una està ubicada a la zona del Pallars, a Rialp concretament, no?, que fa cases de fusta per tot el món. Quantes cases de fusta fa aquesta indústria a casa nostra? Sent ultra generós, en fa 50. Clar, si nosaltres posem el discurs de que farem servir material de la construcció, fusta, no?, com un element per valoritzar, per posar en valor la fusta, no?, perquè el Joan Ramon diu una cosa molt interessant econòmica, no?, és a dir, per què es posa l'eucaliptus? No, ho posen perquè té un rendiment econòmic a curt termini. Si jo haig de treballar un roure o haig de treballar una alzina, el meu rendiment econòmic l'haig de posar mínim a 30 anys, sinó 40 o 50.
d'acord? Per tant, si jo tinc un fill, li diré, mira, Josep o Maria o Pau, com es digui, potser d'aquí 50 anys, quan jo no hi sigui... Veuràs els fruits, no? Tu podràs anar i fer caixa, no? I fer caixa, no? I per tant, aquesta és una de les coses, una dificultat... Això ho fem en broma, no? Però és una dificultat molt sèria, no? I per tant vol dir que ens hem de creure de debò que estem en canvi climàtic, en emergència climàtica. Una cosa, perdona que t'interrompi, l'altre dia en el debat electoral entre Feijóo i Sánchez no van ni nombrar el canvi climàtic. És una mica al·lucinant això, no? Que en un debat polític, en un context com el que tenim ara, no? Que es parla constantment d'emergència climàtica, ni ho van esmentar pràcticament. Vull dir, potser ho van esmentar un o dos cops, però no va ser ni tan sols un tòpic dintre del debat. Els partits polítics tampoc parlen d'això. És a dir, tenim un urbanocentrisme molt fort dintre de la política, on parlar del camp sembla que només sigui parlar dels agricultors, no? És a dir, quina visió tenim des de la política ara, que són eleccions, on el camp no pinta res, la naturalesa no pinta res, no? I els incendis que patirem serà com un episodi que és el que toca ara a l'estiu, no? A l'estiu hi ha incendis, ara parlarem d'incendis, però sembla que mai hi ha com damunt de la taula, ara estem parlant d'altres. Sí, sí. I és un tema molt important perquè estem parlant d'alimentació, estem parlant de... No? I els partits polítics ni tan sols esmenten, ni és que ni en els programes pots trobar, de fet, sobre gestió forestal, no, Joan Ramon? Jo vull dir només una cosa, perquè ja sabeu que d'aquí 5 minutets hauré de marxar per tema de transport públic, hem de ser sostenibles i hem de seguir agafant l'autobús, ens costi hores i hores arribar al destí. Hi ha una part de política de gestió forestal o de política forestal que és perversa en si mateixa. Clar, depèn molt dels territoris, i per això jo abans us esmentava els casos aquests de zones del nord del territori peninsular, on hi ha clima atlàntic, és a dir, no pateixen les sequeres que patim nosaltres, però, en canvi, per política del territori, es permeten certes pràctiques que jo qualificaria de perverses. I això ha passat a Astúries aquest hivern, on, a part de que hi puguin haver més o menys eucaliptus, hi ha un altre tipus de crema intencionada, que és la crema per producció de pastures. O sigui, justament del que ens estem queixant aquí, de que tenim massa extensió forestal, en altres regions europees, comentem Astúries, però pot ser a qualsevol zona de França o d'Itàlia, el que fan és cremar intencionadament boscos perquè aquesta crema produeixi pastures per als seus ramats. Llavors, clar, aquí entrem en un conflicte d'interessos entre, com deies, el món urbà, que vol beneficis, que vol capitalitzar econòmicament tot el que es pugui obtenir, tot el que sigui rendible, i el món rural, que fins ara tenia un ritme de vida, una transmissió de generació en generació molt més lenta, i que ara es veuen engolits pel ritme frenètic que tenim en qualsevol activitat econòmica, fins i tot amb les agrícoles. Llavors, clar, què passa? El petit pagès, el petit ramader, està condemnat a l'extinció. Qui sobreviu? Les grans cooperatives, els grans terratinents, els grans ramaders, els que tenen granges amb milers i milers de porcs, que finalment acaben exportant aquests porcs cap a altres països. Aquest és el gran drama que acompanya aquestes polítiques. No només no tenim quilòmetre zero, no tenim consum de proximitat, sinó que el que produïm aquí ens deixa aquí un residu, que són els purins, i exporta el benefici, que és el porc, cap a un altre país tan llunyà com la Xina. Ens convertim en un abocador, pràcticament, de purins. Al final, el balanç energètic, de matèria, de nutrients, de recursos, de territori, el balanç és molt negatiu. Però dona la sensació també que no és fàcil tornar al camp, no? Vull dir, si la gent... Si tu ara volguessis fer un negoci, volguessis, jo què sé, ser o tornar a fer un treball relacionat amb els boscos, no és fàcil. A l'Estat tampoc et posa fàcil treballar les contrades, no?
És fàcil si tens molts diners i si tens ajuts, que aquí també entraríem en temes de política. Entraríem avui en un altre megameló aquest, Jo deixo aquest megameló en mans del Toni i us abandono per avui. Ens abandones, eh? Sí, Com sempre li agraïm els melons i jo us síndries deixo i obert. altres coses que ens va deixant, eh? Molt bé. Molt bé, Joan Ramon. Encantat i Tornen bé seguim a les- conversant quan vulgueu. Molt bé, Joan Ramon. Encantat de veure'ns avui novament i res, esperem temporada que ens ve. retrobem. Igualment, gràcies. Molt bé. Doncs res, ara anirem per això, però estava buscant per aquí el Twitter i això unes coses mentre estàveu escoltant-vos, no? A l'1 de juliol ja es va fer, ja va sortir als mitjans, no els mitjans catalans, que Montevideo, no, a l'Uruguai, es quedaria sense aigua. 1 de juliol. Avui som dia, si no recordo malament, a veure quin dia estem, 12 de juliol. Avui per TV3 ha sortit la notícia, 12 dies després, no?, de que la ciutat de Montevideo està possible que es quedi sense aigua potable, no? Una ciutat d'1,5 milió de persones com la ciutat de Barcelona. I pràcticament tota la població d'Uruguai, podríem dir. Sí, perquè viuen tots allà. Sí, perquè, exacte, no? Per tant, la magnitud de la tragèdia, no? I el mateix Marc Castellnou, no?, diu algunes coses que reforcen les coses que hem estat dient. Diu, per explicar la magnitud de la tragèdia, diu, posa un exemple, un poble que té oliveres al seu voltant, no? Aquest senyor el té, el cuida, fa oli, però en algun moment es jubila, d'acord? I el seu fill decideix que això no és el seu estil de vida, legítimament, i diu en aquest cas que se'n va a la ciutat. Aquest oliverar, que fins ara havia estat cuidat, produït oli, no?, es comença a transformar de manera desendreçada i, evidentment, amb el pas del temps, no?, amb una espècie de bosquina, i aquí comença ja a posar-se les bases, no?, perquè comenci a aparèixer doncs, un problema futur, no?, també vinculat amb el tema dels incendis, no? Mantenir net això, si s'hagués de pagar, en caix, no?, estem parlant d'uns 3.000 euros per hectàrea, que és una cosa que vaig ahir també fer una consulta amb una empresa que es dedica a temes de sotabosc, una empresa forestal d'Osona, li pregunto, si fem una primera intervenció, per tenir una primera intervenció ben feta, insisteixo en un tema, perquè ningú es preocupi per això, el que diria ara no podem fer tota la zona forestal catalana, ho hem de fer de manera selectiva, identificar bé els llocs, no? Però fer una intervenció contundent en temes d'incendis, de prevenció, no?, i de control de l'incendi, estaríem parlant d'uns 3.000 euros per hectàrea. I després, posteriorment, podria entrar, diguéssim, al ramader extensiu. Clar, aquí ens trobem amb una dificultat, no?, de bones polítiques, és a dir, aquests missatges que fem de manera recurrent amb el tema de que és important el camp, que és important la vida al món rural, que és important, efectivament, és absolutament important. És a dir, qui no s'hagi donat compte de que la conservació del territori és absolutament essencial per garantir el futur, és que té un problema molt gran, no? La producció d'aliments és imprescindible i recordeu que ja fa un temps vam posar una altra cosa sobre la taula que no s'ha fet encara i que està molt relacionada també, que és identificar els sorts de major valor agrari a Catalunya a través d'un pla territorial, sectorial, no agrari, cosa que obliga la llei d'espais agraris que fa, si no recordo malament, no voldria equivocar-me, uns 6 anys que està aprovada. 6 anys que està aprovada la llei i a data d'avui no hi ha el pla territorial que la mateixa llei diu que s'ha de fer, no? Per tant, que no anem bé, que les coses arribarà un moment que quan els problemes seran tan absolutament grans, no? No sabrem ni per on començar. Tenim el tema de l'aigua que ens està sobrepassant, malgrat vagin dient que s'han omplert una mica els embassaments i aquestes històries, aquestes falòrnies, que és veritat això. La magnitud de la tragèdia no s'ha acabat, no s'ha acabat. Solament hi ha una dada, perquè siguem conscients. Amb el decret de sequera fixa 230 litres per al conjunt dels usos en una ciutat o en un poble, no? 230. No ho he mirat perquè no he tingut temps, però hi ha molts pobles a Catalunya que a data d'avui estan per sota aquest consum de 230. No? Per tant, es transmet la idea al conjunt de la societat que a 230 litres és on t'arriba tothom i, si no estic mal informat i no tinc les dades equivocades, hi ha solament un 20% dels municipis de Catalunya que superen aquesta quantitat. Vol dir que hi ha un 80% dels municipis que estan o a 230 o per sota. Per tant, què més podem fer? Per tant, vull dir
que la magnitud de les coses, les polítiques que s'han de fer, els esforços que s'han de fer amb el tema de l'aigua, amb el tema del món rural i amb el tema dels incendis estan molt entrellaçats, no? I s'han de reforçar uns amb l'altre. I una de les millors garanties que tenim de sortir-nos és posar en valor una vegada i una altra i una altra i una altra, i tant com faci falta, el món rural i les seves potencialitats en canvi climàtic, producció d'aliments, regulació del cicle de l'aigua, biodiversitat, és essencial. I que, el que hem parlat també altres vegades, que aquesta hipocresia entre camp i ciutat s'acabi d'una vegada, no? S'acabi, i ja es deixi de parlar de camp i ciutat i es parli del conjunt del país i de la necessitat que tenim que tinguem gent que visqui al territori, però no gent que visqui al territori de cap de setmana, sisplau, aquesta gent, anava a dir no la necessitem, no ho diem així, ja ho he dit, però el que necessitem és gent que visqui i treballi permanentment en el territori, no? I uns que treballen i viuen permanentment al territori, no els únics, és la gent del món rural i el que es dedica a les activitats agràries, ramaderes i forestals de casa nostra, que massa sovint són menys tinguts, no? Tots plegats, i menys valorada la seva aportació al conjunt de la societat. Molt bé, Toni, pam-ma, ahí te va, Home, acabem bé, no? No, m'ha agradat, és veritat. Sincerament, hi ha una contraposició entre el món rural i urbà bastant ridícula, i a més hi ha una poca valorització del món rural i de la gent que treballa, però també t'haig de comentar que hi ha gent que intenta també fer-la al món rural i no els hi deixen. El cas de Fragues, per exemple, el cas d'altres pobles que han anat la gent a intentar portar aquesta vida equilibrada, una vida de sobirania alimentària i tal, i l'Estat tampoc ho posa gaire fàcil a vegades, no? Igualment tampoc tenim un pla de previsió forestal, tot això és un desastre i clar, quan ens vingui el monstre doncs no sabrem on apagar els focs perquè en tindrem un munt, tindrem problemes amb l'aigua, problemes amb el menjar, problemes amb l'aire, problemes per tot arreu. Amb això que comentaves dels 240 litres, em sembla, si no m'equivoco, que també ficaven dintre el consum de places hoteleres, perquè tot. Hi ha moltes poblacions d'aquest país que consumeixen molt menys de 230. I després veiem, honestament, per mi em sembla una rucada tallar les fonts públiques urbanes, perquè la gent ens necessitem refrescar, la gent que anem pel carrer, la gent que votem, la gent que paguem impostos i totes aquestes mandangues, també necessitem aigua, no és una qüestió que l'hagin de comprar al súper, no? I a més la política de refugis climàtics, que és municipal, que des de la Generalitat, poca cosa, Bé, aquí és una cosa que ara no tenim temps. No tenim temps perquè... Estem a un minut de que salti per la finestra jo. Però bàsicament, com a idea final, no? Diguéssim, en els temes que estem parlant és molt important introduir el concepte de justícia social, no? I entendre, no?, que el conjunt de la societat catalana, la immensa majoria, nosaltres som 8 milions de persones, no?, la societat catalana, potser 6 d'aquests 8 milions de persones, jo crec que sí, no ens equivocarem gaire, són les classes treballadores i les classes populars. No? Dintre d'aquests 6 milions de persones n'hi ha 2 milions de persones que estan al llindar de la pobresa. D'acord? Per tant, quan es diu que ningú es pot quedar exclòs, és que estem parlant de 2 milions de persones que ho estan passant molt malament, que estan en llindar de pobresa, i 4 milions més de persones, no?, que no estan en llindar de pobresa, però que just arriben a final de mes. Que estan més a prop d'aquest llindar que de l'altre, segurament. Això definitivament. I per tant, diguéssim, totes aquestes bones intencions, totes aquestes paraules amables, totes aquestes intencions de fem i treballem i donem suport a tota aquesta gent, i moltes vegades es queden bones intencions, les polítiques que es fan no són prou potents, no? Han de ser-ho, i això és molt important. Per què? Perquè, entre altres coses, no vingui la demagògia de l'extrema dreta radical i a la gent, aquesta treballadora ben intencionada, compri aquests discursos hipòcrites, caragirats, no?, i que no van enlloc. Moltes gràcies. Ens quedem amb aquesta idea d'Antoni Ferran, el nostre expert mediambiental, en aquesta última intervenció d'aquesta primera temporada de Ran de Mar. Toni, ho hem de deixar aquí, que ens queden 20 segons. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins aquí arribem. Sílvia Garcia, com sempre, els controls, els botons, tallant el bacallà, el que us parla Fran Richard, des dels estudis centrals de Tarragona Ràdio. Ens escoltem demà, família, de 4 a 6, com sempre, a la vostra emissora local preferent. I, com sempre, a Ran de Mar. Quiero amanecer a tu lado y olvidar
olvidarme de todo lo malo de una vez, de una vez. Quiero que me tiendas la mano y que al mirarnos se pare el tiempo y lo vuelvas a querer, lo vuelvas a querer. Y comernos despacio y desaparecer en un intenso verano, jugando toda la vida a ser los mismos enanos que sueñan